Ja hi som. Sí? Estic al mateix nivell que tu? A la mateixa altura? Se'm veu o no? És que això em molesta, eh? No, Això tu jo s'hauria estic més d'arreglar una amunt. mica. Jo Estàs estic més més amunt, amunt. Espera, A veure, espera, vaig a pujar una mica. Eh? No, estàs més amunt, per tant he de baixar la càmera. Ara, no? Ara sí. Ara sí? Ara sí. Va, estem a la mateixa Ara altura. sí. M'agrada estar a la mateixa altura. Molt bé, Marc, què em portes avui? No sé, un mix de tot. És que és el que et deia, em dóna la sensació com que han passat moltes coses aquesta setmana. Oi que han passat moltes coses? Però sí, com que la línia temporal s'ha accelerat i tot el que havia de passar l'any ha passat aquesta setmana. O sigui, hem tingut el Crypto Winter, hem tingut els metalls que se'n van a la merda i tot el món se'n va al desastre, hem fet pobra molta gent aquesta setmana, és a dir, tio, molts criptobros han deixat d'anar amb Ferraris per, no sé, o sigui, per passar a anar en bicicleta, hem tingut la merda aquella de la censura, o sigui, Elon Musk es posa amb el president del nostre país. Què està passant, Àlex, tio? Bueno, hi ha hagut també ara la compra, no?, de SpaceX comprant XAI. Val? O sigui, també, imagina, bueno, tot. O sigui, ha passat tot aquesta setmana. Ha passat tot aquesta setmana. El dels Molt Epstein bèstia. Files, l'explosió de Cloudbot, OpenCloud, tot això, vull dir, Déu-n'hi-do, tenim força... Però on comencem, tio? Perquè en realitat no tinc com coneixement molt profund de cap d'elles, val? Però sí que tinc coneixement suficientment interessant com per aportar 2 o 3 coses de cada una d'elles, però És que és divendres, avui és divendres, Cuidado, Sí, bueno, espera les coses que vindran al cap de setmana, però... És a dir, tu mira, si haguessis de dir percentatge d'aquesta setmana, percentatge d'on has repartit més la teva atenció, coses que no siguin de feina i família, és a dir, de totes aquestes coses que estan passant d'actualitat, com l'has distribuït? O sigui, clar, estàs parlant amb una persona que no entra activament a xarxes socials, per tant, tot el que m'arriba des de fora. O sigui, són externalitats. És a dir, m'arriben missatges i dic, hòstia, això ha passat en sèrio? O sigui, el primer que penso quan m'arriba un missatge de WhatsApp d'aquests és que són fake news, saps? És que és mentida. Però no, resulta que és veritat, no? Llavors, si per exemple em va arribar aquella captura d'Elon Musk que no sé què si li deia com li deia? Dirty Sánchez o alguna cosa així. Jo pensava que era mentida. O sigui, jo pensava que era broma. O sigui, jo pensava que era mentida. Llavors, vaig clicar i vaig dir, Lea, hòstia, que no és broma, saps? O sigui, Déu meu, o sigui, mai vols que l'home més poderós del món estigui en amistat amb el teu país. Mai vols que passi això. És que diu aquestes coses, jo sóc molt poc reaccionari. Jo sóc d'aquells que, tio, quan hi ha gent tan poderosa, jo soc baixar el cap, Àlex. Jo sóc dels que soc baixar el cap. Jo soc molt catalanet en aquest sentit. Jo sé que a tu et fa il·lusió que passi aquestes coses perquè tu surts a la guerra, però tu i jo som diferents. O sigui, hi hagués una guerra, tu i jo faríem coses diferents. Jo em quedaria a la base i tu series el que sortiria de primera línia, saps? No és veritat. Oi, no, jo sóc un cagat, tio. Jo seria aquell que s'atrinxeraria molt, agafaria com moltes reserves, saps? S'atrinxeraria molt i faria de snipers, de francotirador, saps? Allò esperant perquè tinc paciència infinita. Aleshores, el meu valor és el de saber, puc estar-me quiet, puc posar el meu cos en modo bateria, saps? Perquè ens entenguem, i estar així. Bueno, de vegades, és que jo no m'he arribat a dormir al dentista, però gairebé, saps? Perquè a mi quan em diuen, no respiris, no tanquis la boca, no em passis saliva, jo puc estar així hores, saps? Vull dir, passa. Per tant, podria fer el mateix amb això. Puc entrar en mode semi-hibernació i podria estar atrinxerat allà amb reserves, sense moure'm per no fer cap ni ombra ni sorollet, i a la que vingués algú, doncs, a veure, la meva punteria ja és una altra cosa, aquí ja n'hauríem de parlar, però se'm dona bé el paintball per això, però bueno, és igual. No és tant per a nivell de consumició, val? Sinó que és t'han arribat, perquè t'arriben aquestes coses, si no ho sabries, però tu activament a què li has dedicat temps, vale? O sigui, pot ser només a llegir... Val, ara t'he entès. Clar, evidentment, moltes d'aquestes coses, com per tu, no són accionables. És a dir, jo què sé, quan Estats Units treu el Maduro d'allà, doncs tu no pots fer res a la vida. O sigui, pots contemplar l'escena, però... Sí, però vull dir, no, és com que no és molt accionable allò, no? Vull dir, passa i val, doncs és un fet passiu en el qual tu doncs, ets un NPC, saps? Com un non-playing character d'aquells, no jugues, no? I estàs allà mirant i veus què passa, ja està bé. I no pots prendre com molta acció. Jo què sé, de la mateixa manera, jo què sé, si veus que la plata, doncs no sé, es derrumba i col·lapsa i val un 25% menys, doncs jo què sé, pots comprar plata, si vols, et sembla bé, buy the dip, no? Però l'únic lloc on possiblement jo veig una mica d'agència és amb... Ostres, realment, abans, quan comentàvem totes, no sé, les novetats que hi havia, si ChatGPT, si no sé què, si no sé quantos,
veies com que al final tenies com un counterpart a l'altra banda, un tio molt llest que et contestava tot i et sabia fer coses i no sé quantos. Ostres, amb tota la part d'aquests models més agèntics que els envies a fer coses i te'n vas i tornen al cap d'una estona amb una resposta. O sigui, a mi això és l'única que et diria que m'ha canviat molt com m'enfronto a les tasques i és l'única accionable que durant aquesta setmana he estat gaudint molt. Exemple, em vaig instal·lar Antigravity, que és l'editor de codi de Google, perquè, mira, vaig pensar, anem a provar a veure com funciona això. I, ostres, veus l'estat de l'art d'aquests models? Perquè, atenció, pro tip, és a dir, si algú que es descarrega Antigravity, només que tingui com la mítica compte de Google, encara que sigui gratuïta, no sé per quin motiu tenen connectada l'API del seu model Pro, que és Gemini 3 Pro, no sé quantos, que és l'hòstia, però que al final se t'acaba molt ràpid perquè et cremes els tokens. No sé per quin motiu també pots fer servir Claude Opus, que a partir d'avui ja està desaccionat perquè hi ha 4.6, però el 4.5 hi pots fer servir directament i té un tier super generós. És a dir, per gent que no paga per Claude i vol saber quina és l'experiència, perquè ara sembla que Claude és l'hòstia i que tothom fa servir Claude, ho pots fer servir a través d'Antigravity i, de fet, funciona molt bé. Llavors, coses que es poden accionar. Aquesta setmana m'he estat posant una mica a desenvolupar com skills pels meus agents. I, és a dir, el concepte aquest de skills està molt bé, no? O sigui, és com una carpeteta que tu li passes amb com les habilitats que vol tenir i ell les invoca a plaer. És molt còmode perquè li passes com un YAML a dalt que té com un nom i descripció i poses nom de l'skill i la descripció que té. Llavors, ell no ho carrega tot en memòria, sinó que al principi només carrega el YAML per veure si, jo què sé, si està fent una tasca de crear una campanya de màrqueting i té un skill que, m'ho invento, és per fer receptes de cuina, doncs aquesta skill ja la omet i no la passa. Però referència a les que són rellevants per la tasca. I em vaig assecar unes quantes, com per petites coses que em venia de gust fer i venia de gust provar, i vaig estar provant el rotllet aquest de les skills. Jo què sé, per exemple, a mi em molesta que em programi em fot unes coses mega sofisticades que després no entenc, perquè em fot medes amb TypeScript, tio, jo dic, xato, no, a mi em fes-ho més fàcil. Jo em vaig quedar amb JavaScript. Jo, o sigui, allò de llenguatge tipat ja no ho vaig arribar a entendre mai. Per tant, a mi, sempre que em programis, programa amb JavaScript, tu vols posar una mica de Ruby, que també puc entendre, llavors ja, sempre que em fa les coses ho fa per tontos, o sigui, i no, i està molt bé. I una de les coses que et diria, com que t'ha canviat en el cap, és que tens com aquesta espècie de biaix que és com una ansietat que tens a dins de... Jo què sé, abans, quan estaves al sofà, estaves procrastinant i pensaves, joder, estic perdent el temps, saps? Estic perdent el temps i dius, hòstia, ara podria estar fent X coses. Ara el que tinc al cap és... O sigui, la meva capacitat productiva està limitada per la meva creativitat o la capacitat que jo tinc de dir als agents què poden fer. Llavors, tinc aquesta ansietat de dir, joder, ara podria tenir 23 agents fent merdes i els estic parats perquè no tinc què dir-los més, saps? Llavors, ara mateix penso com que la productivitat, o sigui, el gate fact, o sigui, com està tancada o està capada per la teva creativitat, és a dir, per el que ets capaç tu d'envisionar que ells poden fer. I això em sembla molt interessant, perquè abans l'ansietat no venia per aquí, no? Abans l'ansietat venia perquè no, estic procrastinant i llavors tinc un temps meu i l'estic perdent. Ara ve per una altra banda. Ara ve com per, uau, quantes coses aquests tios podrien estar fent i no estan fent perquè jo no sóc capaç de dir-los què tenen que fer. Llavors això em té el cap una mica trencat. És a dir, no, em costa buscar-los feines. Jo això ho tinc claríssim. Jo, de fet, he comentat diverses vegades que el burnout ara no ve per treballar massa, sinó que ve per tot aquest... per haver elevat el coll d'ampolla, i el coll d'ampolla ara passa abans, no? en l'etapa del cicle de vida del projecte, ara passa en la ideació, no? És a dir, tens tantes idees que dius vaig a passar-les, però ni tan sols tinc temps de passar-les als agents, o igual ja moren més ràpid també pel d'allò de dir, hòstia, és que igual ara ja no té sentit, no? Ja n'he vist una que ja ho ha fet, no? Passa tan ràpid que igual també és més ràpid descartar les idees, però a nivell de producció, com a molt, el que sí que passa és que si el projecte no és enterament autònom, que tu li hagis de dedicar hores i que no les tinguis. És a dir, que estem començant més side projects, no? És el side project burnout, que estàs començant tantes coses que després o allò és purament autònom o
t'has de menjar, en comptes de lidiar amb un side project, has de lidiar amb 10, val? I és una miqueta el problema que està havent-hi. Per això et dic que, ostres, jo estic experimentant una cosa similar, de dir, vale, ara estic morint per les meves pròpies idees, no? Que sempre havia pensat, ostres, si tingués mai més temps i tal, faria moltes més coses. La veritat és, sí, ara m'està passant, no? Que començo moltes més coses i no estic tan avançat amb el tema de gens com tu, però ja només amb ChatGPT ja me n'he donat que tot i que puc començar coses i faig la fase d'ideació i alguna fase d'implementació també, després arriba un punt que perdo l'interès, o perquè veig que allò no tira, perquè igual hi ha una altra cosa que té més sentit, o que aquesta ja ha caducat, no? I resulta més difícil triar el side project o el fil, no? De tota aquesta capil·laritat que tens a nivell agèntic i a nivell d'intel·ligència artificial, de dir quin és el correcte, no? O sigui, que també hi haurà un cert valor en saber de totes aquestes idees que puguis implementar, perquè ara el cost d'implementació gairebé, no et diré és gratuït, però és infinitament més baix que fa uns anys, en el que igual t'havies de programar tu coses o havies de contractar algú per TopTal o freelancer.com o alguna d'aquestes històries i et sortia molt més car, no? I ara és com, bueno, pago uns tokens, no? Igual, avui m'he gastat 40 euros, però he fet 16.000 línies de codi i m'he fet una app, no? I dius, bueno, joder, si jo per 40 euros puc tenir una app, també ho faria, però clar, després ve tot l'overhead de gestió que et porta això, no? És a dir, vale, i ara com fas el màrqueting d'aquesta app? No, també pot ser amb agents, vale, fantàstic, però tothom està fent exactament el mateix. Si els agents al final tiren del mateix corpus de coneixement, les accions seran similars, hi haurà molt poca diferenciació. Aleshores, en realitat encara estàs més immers en aquest mar d'immensitat de coses automatitzades i agèntiques que fa que sigui molt més difícil sortir o sigui, destacar una mica. Aleshores, aquest destacar ho hauràs de fer d'una manera més artesana i menys robòtica, no? Aleshores, fa que sigui més complicat també que triar un projecte i invertir-hi més temps, perquè com que el cost de començar una cosa nova és tan fàcil, potser no arribem al temps aquest, al moment de he invertit tantes hores en aquest projecte, no el vull deixar anar, i precisament per no rendir-te acaba sortint el projecte. No, ens anem rendint molt més fàcil, no? T'ho venen com que, no, pots iterar més fàcil, trobar la cosa que funciona. També hi ha una segona lectura que també et rendeixes molt més fàcil, i alguns dels projectes que històricament han funcionat per precisament haver estat allà picant pedra amb un mateix projecte, val? Que és el contraargument de quan et diuen no, és que Angry Birds va ser el projecte número 41 de Rovio, crec que el número era més o menys aquest, no? Diuen, van fer 40 jocs, s'anaven a rendir i Angry Birds va ser el 41. Bueno, però perquè t'ho venen com que a nivell de comptabilitzar els productes, però el projecte segurament era fer un joc, no? Aleshores, bueno, no, i segur que hi ha algun altre projecte que és, no, mira, això no va acabar de xutar fins al cap de 10 o 12 anys que va tenir el seu moment de corba exponencial, no? Hi ha exemples per tot, per tant a mi no m'agobia tant. Sí que veig un parell de coses interessants a nivell d'agents. Hi ha una, potser és més tècnica, i tampoc vull avorrir la gent no molt tècnica amb això, però... Pues espera, abans que entres en lo tècnic, digues. És que hi ha un punt del que has dit que a mi em sembla mega interessant, encara que contraintuitiu amb el que estàvem dient abans, i és que, clar, una de les conseqüències del que tu dius, no? De que tothom faci servir les mateixes eines, vol dir que al final és molt poc costós afegir funcionalitats o implementacions en els teus projectes, no? Cosa que una de les coses que al principi es deia és clar, és que això acabarà amb tots els dissenyadors i tots els frontends perquè ara això ho dissenyarà tot la IA. Bueno, la realitat és que al final, com aquesta sobreabundància, el que està posant és un premium en les coses que estan dissenyades per una persona i que es nota, perquè tu quan veus una web que està feta per la IA, que és el mític, doncs jo què sé, comptador de calories, tracker de llibres, saps? N'hi ha 30.000 d'aquests. Tot veus que és claríssim, no? O jo què sé, merdes aquestes receptes de cuina. És claríssim que està fet per la IA, però en canvi el premium està en quins estan fets pels humans, que és una mica la teoria pendular del Roger. Però ara anaves a posar tècnic, així que no vull tallar-te més. No molt tècnic, val? Però sí que en els últims 2 o 3 mesos que havia hagut el gran boom dels MSPs, no? Que al final és una manera de dir, ei, ara tot s'està fent amb agents, hem d'estandarditzar com es comuniquen aquests agents i les eines que fan servir, i es va voler desenvolupar un protocol que se li va dir MSP, val? I el que s'ha descobert, s'ha posat o s'ha tret a la llum amb l'arribada d'OpenCloud, no? Que ara és l'eina de moda en la que ja ha destruït el model de corba de pal de hockey, sinó que aquest ja és una corba vertical cap amunt, no? Directament.
Això sí que és un pitfire de tokens que dius, vinga, va, o sigui, és igual ja el que sigui, no importa. És igual, o sigui, això sí ja que... tinc diners infinits. No, però que han posat a manifest a aquesta gent, la d'Open Cloud, que al final està revolucionant ara com està tot el mode agèntic, i crec que per mi, aquesta és l'eina en la qual s'ha d'invertir. Consideracions de seguretat a part, és que ha acabat descobrint una realitat que era bastant evident, és a dir, si els agents en realitat són tan bons en replicar l'eina que fan els humans, no els hi cal que els hi facis un protocol perquè es comuniquin, perquè estan utilitzant les eines que ja hi ha a disposició. És a dir, al final la gent està entrant a la web i s'està donant d'alta, està comprant números de telèfon per Twilio, s'està registrant a no sé què, està fent campanyes de màrqueting a través de Facebook Ads amb la interfície humana. Val? Aleshores, no cal fer tota aquesta inversió en MCP, i ja està, és només aquest punt, vull dir, després ja veurem si això arriba o no, però sembla ser que s'ha carregat com aquesta tendència que tampoc havia acabat de funcionar i bueno, simplement que per mi, quan t'he fet la pregunta aquella de on has, diguem, distribuït el teu ample de banda mental, la teva atenció aquesta setmana, per mi ha estat un 45% Open Cloud, que va ser, que es deia CloudBot, va passar a ser Molt. Sí. Li van canviar el nom 3 vegades, sí, que dius, vegades. Hòstia... És bastant curiós el per què, però ara, si de cas, en parlem 2 minuts. Ah, no sé el segon per què jo. O sigui, sé el primer per què... Era CloudBot. Era Cloud, que Cloud, el van canviar. Exacte. Que dius, xato, no se podia saber, saps? A veure, per favor, o sigui... No? És que a mi em va semblar com molt evident, no? És a dir, fill, o sigui, busquen una cosa una mica més diferent. Jo no faig servir Cloud, no el tinc o sigui, Cloud no el faig servir, aleshores no el tinc jo en el meu... Però és veritat. Però jo també penso, dic, sempre hi ha hagut aquestes coses d'eines que tenen molts noms molt similars i al final són coses... Bueno, és igual. La següent iteració va ser perquè en el moment que van fer aquest rebranding van començar a sortir uns scams de criptomonedes, val? Amb tokens i tal, amb aquests noms. I li van dir, mira, la millor manera que t'allunyis d'això és fer un altre rebranding. I per això va canviar de nom 2 cops en una setmana. Val? Això per mi ha estat el 45% de la meva atenció. L'altre 45% ha estat la llista Epstein. Val? M'encanta perquè jo no tinc ni idea d'això. O sigui, bueno, a mi això em supera. A mi Epstein ha de ser un personatge que jo crec que em fascina, perquè vull dir, una persona que tingui accés com a un rango tan variat de personalitats de l'elit social em sembla fascinant. O sigui, el personatge en si em sembla increïble, però endavant, sisplau, o sigui, il·lustra'm amb Epstein perquè vull entendre una mica com funciona. Espera, i després t'he dit l'altre 10%, però vull dir, no, lo d'Epstein donaria per fer no un episodi de 3 hores que ens posem el barret de paper de plata i tal, sinó ens donaria per fer un any sencer, perquè és que clar, cada setmana estan sortint coses. El resum del que ha sortit en l'última setmana és que s'han destapat, doncs, o sigui, bueno, el Departament de Justícia dels Estats Units ha deixat d'anar, ha publicat més coses. Val? En aquestes coses, sempre que hi ha una publicació d'aquestes, hi ha algun fallo de seguretat. És a dir, fa uns mesos, quan van publicar els primers, que va haver-hi molt d'escàndol perquè sortien com també censurats, què passa? Que tot allò que estava censurat, en realitat, si l'obries en PDF, hi havia una manera de buscar. Val? O, jo què sé, havien programat el PDF de tal manera que si tu buscaves Trump, entre cometes, o Trump, no et sortia, però si buscaves Trump espai, sí, saps? I surten moltíssimes mencions. Doncs ara amb aquesta també ha passat que algunes coses se'ls han colat, no? Alguna imatge que havia d'estar censurada no ho estava, etc. I en aquest últim bloc de coses que han publicat, el que ha sortit és que molta gent de Silicon Valley, del món de la tecnologia, està ficada fins a les orelles. Val? Clar, què passa? Que de tots aquests que han sortit han començat a publicar un tuits dient jo no sabia. No entraré en tota la part de conspiranoia perquè hi ha coses xunguíssimes. Val? Això ja deixo que la gent ho busqui. Però sí que hi ha una consideració que és molt important, que és que l'Epstein, no sé si va ser l'any 2006 o 2008, el van jutjar per temes de tràfic de menors. Val? Aleshores, qualsevol interacció que hagis tingut tu de manera voluntària amb aquesta persona a partir de l'any 2008 o 2006, tu ja sabies que aquella persona havia estat jutjada i havia tingut temes de tràfic de menors i escàndols sexuals. Per tant, clar, el que aquí s'està criticant a gent com Elon Musk,
Reid Hoffman, el fundador de LinkedIn, Brian Johnson, el Brian Johnson del qual hem parlat tantes vegades, Search Venture Capitals, etc, és que tu has tingut aquestes interaccions sabent que aquella persona ja havia estat convicted, que havia estat jutjada per això i que era una persona doncs, completament diguem, de moralitat molt xunga, no? I que tenia doncs, uns càrrecs allà i uns crims. Aleshores, clar, molta gent que diu, no, jo no sabia, dius, a veure, maco, això ho sabíem tots, val? Fins i tot jo que no sabia qui era, sí que sabia, me'n vaig enterar per quan Ricky Gervais va fer aquell discurs als premis que presenta ell, tio, cada any, i va començar a fer bromes de pederastes, i va ser, bueno, es veu que va ser un discurs que es va fer mega viral, i aleshores vaig dir, hòstia, qui és aquest pavo, vale? Total, bueno, doncs clar, tio, gent, doncs això, com, clar, Reid Hoffman, que ha estat no sé quants cops allà a la illa, ha estat no sé quan... Clar, és a dir, una pregunta. O sigui, estar nombrat, què significa? Que vas parlar amb ell o que et vas veure amb ell? O és a dir, que surtis en els files, clar, què implica? És que alguns hi ha fotos, vull dir, d'altres hi ha els emails dient, bueno, el que hem parlat, o sigui, ja hem parlat i fent resums de la trucada que m'hi han fet. Alguns ja incriminant-los amb coses bastant túrbies, tèrboles, perdó, de relacions, de... Bueno, després hi ha una que fa moltíssima gràcia, aquesta et riuràs, que és Elon Musk demanant, sisplau, que el convidi a les festes. Era com, hòstia, com de xungo has de ser perquè demanar-li a una persona que és un pedòfil, que està jutjat per això, i tu preguntant-li, digue'm el dia que sigui la festa més salvatge i jo vindré, val? I a la mateixa cadena d'emails, més o menys a l'intercanvi, hi havia algo com també vindré amb la meva dona o alguna cosa així, no? I l'Epstein li deia el ràtio de dones pot ser bastant incòmode per la teva dona. Diu, però tranquil, totes tenen menys de 25 anys. Bueno, menys de 25 i probablement menys de 15 algunes també, saps? Però coses molt tèrboles, val? Tèrboles per no dir directament il·legals, val? Però tampoc voldria ficar-me aquí en problemes. Jo us deixo que feu la recerca i busqueu. Sí que un consell, quan mireu totes aquestes coses per Twitter, perquè també s'estan publicant coses que són absolutes falsedats, no? Però moltes d'elles, molts tuits, sí que estan linkant, almenys els que jo trobo que són els correctes, que linken a l'arxiu. Per tant, tots aquells que posin una captura, si no té l'arxiu justament a sota, jo assumeixo que allò és fals. Val? Però, clar, és que en algun d'aquests, veus, entres a l'arxiu i és efectivament, saps, email o cadena d'emails del Epstein amb el Brian Johnson i veus aquell intercanvi i dius, doncs t'han pillat, col·lega, t'han pillat i ja està, no passa res, t'han pillat, pot ser que tornessis de l'hort i no sabies què estava passant, però no diguis no vaig parlar mai amb aquesta persona quan hi ha evidència, saps? Vull dir... Però, bueno, Déu-n'hi-do, que la part aquest altre 45% ha estat aquest, i reconec fotut en conilleres d'aquelles hi ha conspiracions hi veus gent, el Dalai Lama, George Bush pare, i després unes pràctiques que aquí ja no vull entrar, perquè no vull dir això, no vull que quedi constància gravada d'això. O sigui, aneu i mireu. Vale? Aleshores, quan ja pugui verificar totes aquestes coses, que hi ha algunes que em queden pendents que s'han de verificar, ja les comentarem, val? Però... I després hi ha un altre 10%. Espera, abans d'entrar al 10, a mi el que em té fascinat d'aquest tema, i és només per tancar-lo, és que, o sigui, que aquesta gent es veiés amb ell, mira, ok, sembla bé, vull dir, segur que fotia unes festes impressionants i tothom volia anar-hi, fantàstic. Però a mi el que em sorprèn és com ell tenia accés a aquesta gent. O sigui, i aquest rango tan variat de personalitats, tio, de la més finíssima èlit, o sigui, per què tenien accés? O sigui, per què aquesta persona tenia accés a tota aquesta social? És a dir, a mi això em xoca molt. O sigui, aquest punt no l'entenc jo. És a dir, qui era aquest tio? Perquè sí, he llegit que sí, era un gran assessor financer que estalviava bilions a base de tax evasion. Vale, molt bé, però d'aquests, tio, en tenen que haver-hi a patades. És a dir, no ho sé. O sigui, Einstein potser n'hi ha un, però assessor fiscal, nen, aixeques la pedra i en surten 23, saps? Llavors, em costa veure que això era el motiu pel qual, i a més, bueno, o sigui, no sé, vull dir, t'ha ajudat una vegada, perfecte, vull dir, però what else, no? O sigui, em costa creure que aquesta sigui la coartada per la qual tothom volgués formar part del cercle d'aquest home, saps? Et dono dos visions. Una és els cercles d'elits que fan festes, esbojarrades, no què, ha existit sempre. Mirat la pel·li de Ice White Chat,
és un exemple paradigmàtic en el que M'encanta aquesta pel·lícula i gràcies perquè alguna vegada tu em portes una pel·lícula que em dius, hòstia, mira't aquesta pel·lícula, perquè sí, l'he vist i m'encanta, l'he vist moltes vegades. Impressionant, gran pel·lícula, o sigui, impressionant. Sí. Festes així bizarres, que de cop i volta el valor està en que no siguis reconegut, o al contrari, que siguis reconegut. És a dir, hi ha festes en les que són famoses perquè tu vas allà com a anònim, no saps amb qui t'estàs trobant i amb mascares, i bàsicament aquest és el valor de la festa, però tu saps que aleshores per que no et reconeixen tu no et talles, ets la persona que seria si no fos perquè tens una reputació, i és on es veu les cares més fosques de la gent, bàsicament, no? Però també diuen que és on pot ser que hi hagi més valor a títol espiritual, sexual, el que tu vulguis, val? No ho sé perquè no he anat mai a cap d'aquestes, val? Imagino que deu ser l'equivalent d'una sala fosca, d'aquestes algunes discoteques o d'altres clubs, que allà doncs, no hi ha llum i passa el que passa, val? Jo m'imagino que deu ser això. L'altre, el tipus de festa, és la festa més d'estatus, en la que tu simplement per estar allà ja demostres que tu formes part d'una elit, val? Tens una reputació, tens una autoritat, i aleshores la persona que l'organitza encara en té més, perquè té el poder de portar tota aquella gent. O sigui, hi ha gent que es mor per entrar en aquests clubs. I existeixen a varis nivells, vull dir, a mi m'ho ha dit gent que comentant el meu nivell, dient-me, sí, no, jo és que la meva família ve de pasta, no sé què, i la meva dona, o no sé què, la conviden constantment a unes mogudes xunguíssimes de rics que no anem mai perquè no ens encaixa, però, vamos, que allà, bàsicament, doncs, tots follen entre tots, per dir alguna cosa, saps? Vull dir, ok, doncs si això ja passa aquí, a un poblet de València, una persona que ha parlat, doncs tu imagina't el que passa amb els mega rics i mega riques d'Estats Units, no? Però que sabem que això passa a altres esferes. A Barcelona passa, vull dir, a Barcelona jo sí que he estat convidat a alguna festa d'aquesta, hòstia, doncs de milionaris, bàsicament, saps? Jo era el més pobre d'allà, ja t'ho dic jo, vull dir que devia ser més pobre jo que els cambrers que treballaven en aquella festa, que segur que es van endur uns tips que jo no he vist mai, no? Però sí que, hòstia, flipar de dir un megàtic allà a Barcelona, una festa espectacular, i dir, primer, això no és el meu entorn, vull marxar d'aquí, però no perquè hi hagués res tèrbol, vull dir, allò va ser festa, tal, jo què sé, igual, doncs, hi havia gent que es drogava, segur que sí, però no hi havia res sexual, per dir alguna cosa, no? He anat molt pocs cops al d'això, però entenc que sí que n'hi haurà altres cercles, o que igual una d'aquestes et porta a la següent, val? Entres en aquests cercles i ja està, i vas elevant, i segurament pots anar pujant de nivell, val? Aleshores, molt malament que per la recerca del podcast no entressis una mica al fregao i anessis fent upscale de la festa i així ens podries dir què és el que es cou a Barcelona a les festes d'Epstein per català, Hòstia, bueno, després ja podem fer preguntes de veure qui seria l'Epstein català. Jo tinc jo tinc una persona molt clara que podria ser-ho, i després qui d'aquí pot sortir a la llista dels Epstein. Però bueno, l'altra explicació, si una és la de les festes aquestes, que per estatus, per anonimitat, són rellevants, no? Al final és un joc de poder. L'altra de les dues consideracions és, i aquí és on em poso el barret de paper de plata per un minut, val? Que és Epstein, al final és una persona, és un implant, és un impostor, un espia d'algun enemic d'Estats Units, que l'únic que vol és fa aquestes festes, o sigui, ell està pagat per un govern enemic, hi ha diverses teories, des de que són els russos, des de que són els jueus, o inclús els xinesos, val? I el que fes aquestes festes per incriminar a la gent més poderosa del planeta, val? O sigui, festes xunguíssimes, ja no només a nivell de drogues, sinó prostitució, sinó... Bueno, podem baixar moltes escales a nivell de Gomorra i ens quedaríem curts, val? Us convido que feu una miqueta de recerca i veureu coses que no surten ni a les cançons del Chibi, que clar, tu estàs allà i de cop i volta, per al simple fet d'haver estat allà, tu pensaves que guanyaves un estatus, però de cop i volta ja t'han pillat, val? Tu ara ja estàs en el fregau. Per tant, silenci, la immunitat del ramat a nivell de silenci, val? Perquè tu saps que tu estàs allà, lo que passa en Ibiza se queda en Ibiza, pues lo que passa a la isla d'Epstein se queda a la isla d'Epstein, fins que el cadàver flota cap a la superfície, val? I mai millor dit, i aquí ho deixo. Vull dir que arriba un punt en què, hòstia, doncs hi ha hagut gent que ha denunciat públicament aquest tipus de coses i ha acabat desapareixent, no s'ha vist mai més aquella persona, i que ara que està sortint tot això, ojo, la de merda que està sortint. I ja està, em trec el barret perquè és que no vull perquè podria estar 6 hores parlant del tema, val?
Després, un altre 10% de coses que ja són una miqueta més menors, no? Pues la fusió aquesta estranya o les piruetes que està fent, les giragonses accionarials que està fent Elon Musk amb les seves empreses, que sempre han estat rares, no? Quan SolarCity es va quedar sense pasta, la va absorbir en Tesla, si no recordo malament, o amb SpaceX, una de les dues, les fusions, ara compro Twitter i aleshores la transformo en XAI, que no sé si també va comprar Twitter, de cop i volta ara SpaceX doncs compra XAI, que el que diuen és perquè ara el que està plantejant és fer la IPO, la sortida a bolsa doncs, més gran de la història, no? I que té tot el sentit del món, no? I altres historietes que han sortit, doncs això, el penjat aquest de Telegram, que ja vam parlar, que precisament no és una persona tampoc molt precisament neta, enviant un missatge a tots els usuaris de Telegram dient que Pedro Sánchez doncs, és un dictador, bàsicament, i es surt Elon Musk i diu que Dirty Sánchez... He d'admetre, això em va fer gràcia, perquè vaig agafar la referència, molta gent potser no agafa la referència que és un Dirty Sánchez, millor no feu un Google Images per mirar-ho, a menys que tingueu el filtre d'imatges explícites, però que, curiosament, Elon Musk fa 4 dies havia tuitejat que dir públicament que algú és un nazi o un feixista hauria de ser penat criminalment perquè és una incitació a l'odi, i justament ell mateix ho tuiteja. El shitposting, tu ho has mencionat des d'un cop, el shitposting com a estàndard de comunicació ja fa temps que el tenim aquí. Les campanyes de Donald Trump només cal veure la vergonya que fa veure els perfils oficials dels departaments dels Estats Units o de la Casa Blanca a Twitter postejant memes, escrivint malament. És una cosa vergonyosa, tio. És la pel·li aquella d'Idiocracy que jo no he vist, però me l'han explicat talment tantes vegades que me la seva memòria està aquí. Espera, que primer vull recollir el fil d'una primera cosa que has mencionat i ara se m'ha oblidat què era. Què era? Què has dit? Sí. El paraigües de... És que això em sembla interessant. El paraigües aquest d'empreses d'Elon Musk. Que, o sigui, quan tens societats com que van tan arrelades al teu nom, és a dir, jo què sé, si et pregunto qui és el CEO d'IBM, no tens ni puta idea, ¿vale? En canvi, tens una personalitat tan pública que representa com totes aquestes empreses, tothom sap, perquè no es veuen coets de SpaceX pel carrer, ¿vale? Però si es veiessin, tothom diria, mira un coet d'Elon Musk, ¿vale? O sigui, tothom el referenciaria ell com a la persona que hauria d'anar com a la cara del logo. Si tu em preguntes com dintre de 5 anys com acaba aquesta història, jo la veig una mica tipus Alphabet, no? O sigui, una holding company que ja pel que veus ja sembla que el nom ja el té, que deu ser X, no? I totes són pues, X robots, X túnels, X data centers, X AI, X web. Aquesta els hi costarà car, però bueno, saps? No, però mira, fixa't una cosa, i que és una dada que... Mira, l'altre dia estava comentant que una de les revolucions com així més a la sombra, que sembla que no passa, però que és d'aquestes que arribarà gradualment i de cop, és la de la robòtica. Jo crec que això, en algun moment, ens ho trobarem. ¿Vale? Ens trobarem que, com saps d'allò, com next thing you know, hòstia, tens un robot a casa, ¿vale? No sé quina forma tindrà, però tindrà un. Però va passar una cosa que em sembla molt interessant, i és que dius, uau, o sigui, per fer això, o sigui, ho tens que tenir molt clar, I és que Tesla efectiu ja, o sigui, immediat, ha deixat de produir el Model S i el Model X, que són dos cotxes que veus pel carrer tranquil·lament, és a dir, home, són cotxes cars, però se'n veuen, vull dir, no estem parlant d'un Bugatti Veyron, val? Vull dir, són coses comunes, vull dir, que estan pel carrer, vale? Per utilitzar aquella línia de producció per fer robots. I és com... O sigui, el titular era com, si vols un Model S, compra't l'IA, perquè si no ja no te'l podràs comprar. O sigui, això em va semblar molt bèstia. O sigui, com mític canari de la mina, saps? Que dius, ostres, ningú s'ha donat compte i ara resulta que els robots estan aquí. Uau! O sigui, tancar 2 línies de producció de 2 cotxes que s'estan venent per fabricar una cosa que, no sé, si tu n'has vist moltes cases amb robots, però jo no n'he vist ni una, i sé que segurament aquests robots aniran a la indústria, aniran a altres llocs, però per apostar per una incògnita d'aquest nivell,
hosti, em sembla... em va semblar com, si més no Hi sorprenent. ha alguna correlació amb la baixada de ventes històrica, o sigui, l'hòstia que s'estan pagant a nivell de ventes pel tot el sabotatge que hi ha, tot el... no? No, o sigui, tu puc comprar, però tu dius, vale, mira, aquests dos models no funcionen, tal, escolta, doncs utilitzo la línia, jo què sé, doncs per fer més Model Is o més Model 3, que, tio, que es venen molt i que funcionen bé. No, te tanco i faig robots. O sigui, robots, i qui els compra, aquests robots? O sigui, em sembla interessant el concepte. És a dir, ara no m'imagino qui és el comprador d'un Optimus d'aquests. No m'imagino qui compra això ara, dia d'avui. Però no veus que és una pilotada endavant? No és el mateix l'autopilot aquest que portava no sé quants anys prometent i ara serà els robots ojo, i això t'anava a preguntar a tu, perquè a nivell físic, a mi, física bàsica, bueno, em planteja molts dubtes, però els data centers a l'espai, què tal? Que és l'última promesa d'Elon Musk. Aquesta... Data centers a Arizona o a Nevada quan els puc tenir a l'espai, que ja que soc l'amo i senyor de l'espai. O sigui, aquí, i sense ànim d'entrar al Science Corner, perquè no entrarem... T'ho permetria. Només obrim una petita finestra al Science Corner, que hi han dos temes aquí que a qualsevol persona que... Joder, que tio, Elon Musk és enginyer o té molts estudis d'enginyeria i segur que és una persona que té hordes d'exèrcits que es dediquen només a pensar en aquests problemes. Però quan a mi em dius un data center a l'espai, a mi hi ha... Donat que solventis per la latència, que ets capaç com d'enviar la informació en temps real, el que sigui, és igual, et compro que això ho solventes. Va, m'ho crec. Em costa, però m'ho crec. És un problema físic, al final, vull dir, ja comences a competir una mica amb la velocitat de la llum, perquè ja és ràpida, però no tant, ¿vale? Però va, t'ho compro. Però a mi hi ha dues coses que no em quadren d'aquest problema. O sigui, la primera és, i és la mítica cosa que te la diuen i són com les primeres red flags que se t'activen, no? Jo què sé, si segur que parles amb un cuiner i li preguntes si ell posa ou a la carbonara o no, segur que se li posen com algunes llums vermelles aquí com dient, merda, no, això no ho pots fer. Doncs això, quan una persona amb un mínim d'educació física li planteges aquest problema, em miren dues coses al cap. La primera és, una de les coses que fa que més premium o més esforç d'enginyeria es posa en un data center és la refrigeració. A l'espai no hi ha aire. Vale? Llavors, la pregunta és, com dissipes el calor? És una bona pregunta. O sigui, no tinc claríssim que tinguis una bona resposta per dir com dissipes el calor quan no tens aire. Vale? No és evident. Jo no la tinc. Tenia la pregunta perquè l'he llegit por ahí, no perquè se m'hagi acudit a mi, saps? Vale, però aquesta... L'espai és fred, però clar... No! Sí. Bueno, clar, és fred, però el problema és que la calor es queda en el lloc. És a dir, una gràcia de dissipar-la és que tu el calor el pots treure, el pots portar d'A a B, no? És a dir, jo què sé, la mítica història de per què... Això també la gent li explota molt al cap, no? O sigui, per què els aires acondicionats, aquests que són bomba de calor quan inverteixes el sistema, són més eficients que un radiador. Si dius, però si els dos produeixen calor. No, perquè un produeix la calor, que és el radiador, si no, un radiador el que fa és que genera calor amb una resistència elèctrica. En canvi, una bomba de calor amb un compressor el que fa és que agafa la calor de fora i la porta cap a dintre. És aquest el motiu pel qual és més eficient, perquè no estàs creant res, simplement estàs agafant calor de fora a base de posar un líquid més fred que la temperatura ambient i l'estàs portant a dintre. És a dir, al final, a la temperatura li és igual si estàs de menys 3 a més 7 o de més 7 a més 20. El diferencial és el que estàs emportant. Doncs això és el mateix. És a dir, si no tens això allà fora, aquesta és com la primera que dius, com collons solventaràs per això? I la segona, que aquesta em sembla més crítica encara, una de les coses més complexes o delicades d'un data center, i és aquest el motiu pel qual estan a la Terra i estan com ben comunicats internament, és que les coses es trenquen. O sigui, les GPUs aquestes són molt conegudes per explotar, o sigui, explotar, ja m'entens, vull dir, deixar d'operar amb un cicle de vida bastant curt. Ja m'explicaràs tu, quan allò porti 3 anys funcionant, igual la meitat de GPUs ja no funcionen, com les canvies. Que has d'enviar una missió espacial cada vegada per reparar una GPU? Ella et dirà que ho farà tot amb robots. Vale, no, que em sembla bé, però veus? O sigui, de la mateixa manera com que el dels robots, m'ho puc arribar a imaginar. És a dir, m'ho crec perquè
mira, els he vist caminant per allà pels events de Tesla i fan gràcia i són divertits, vale? I està bé. I cony, estan els xinos aquells, els de la, com es diuen? Linktree o... Ara no recordo com es diuen, és igual. Cony, que els veus per tot arreu i que són estar graciosos i tenen estar carisma. Això t'ho compro, però el dels data centers a l'espai, uau, o sigui, quan el dia que ho vegi diré, Déu meu, o sigui, em callaré i pensaré, impressionant, o sigui, quina obra d'art. No sé per què m'ho has preguntat, però no sé on anàvem amb tot plegat. No, jo t'havia preguntat per si no veies que era una tirada de pilota endavant, saps? De dir, bueno, has patapum per arriba i ja em preocuparé d'aquí uns anys com... Bueno, jo fa aquestes prediccions i després no compleix, no? Lo de l'espai a mi em sembla salvatge. O sigui, bueno, jo això et faré una mica de pushback aquí. O sigui, més que no compleix, jo crec que compleix tard, però a mi em costa apostar en contra d'aquesta persona. Jo per això sempre tinc molt respecte quan parlo de com grans proclamacions que ell fa i abans de tirar-me com al coll, que jo miro enrere i penso, home, fins a dia d'avui, o sigui, tot el que l'ha portat aquí, vulguis que no, li ha donat la raó. Llavors, certament ha anat tard en moltes coses i ha tingut molta sort, també és veritat, perquè és allò de la moneda del quart llançament aquell de SpaceX, que si no li surt aquell, possiblement la història s'hagués escrit d'una altra manera, no? I també et dona a entendre molt com, no ho sé, les marques de la història estan subjectes als capricis de l'atzar. És a dir, quantes coses que no passen són les que acaben actuant i fent el camí que acaba passant, que acaba cristal·litzant com a història, no? I aquest és un molt bon exemple, el de no, mira, és que mira, pues, li va sortir bé el quart llançament i gràcies a això, pues, jo què sé, pues, possiblement tenim Tesla a dia d'avui. Si no, pues no estaria. I és això, no? Que la línia entre un geni o un boig és tan fina com a vegades la sort que pots tenir no sé, a l'hora d'executar els teus plans, però sí. La sort li ha somrigut moltes vegades en aquest sentit i bé, vull dir, escolta. Però és aquesta... Mira, és que no vull ser passat amb això, però és... O sigui, és aquesta idea de que... Saps que hem parlat mil vegades, això, de que si tens infinits monos, un escriurà un soneto de Shakespeare, saps? Aporrejant un teclat. Clar, a mi em dóna la sensació que Elon Musk és aquest mono. És a dir, és un tio que... Sí, o sigui, és un tio que, hòstia, ha fet moltes coses bé, però, clar, quan et diuen que hi ha 8.000 milions de persones a la Terra, 8 bilions són 8.000 milions, no? O sigui, 8.000 milions de persones a la Terra, clar, si tu, per exemple, consideres que un miracle... O sigui, dius, escolta, definició de manual d'un miracle, no? Què és una definició de manual d'un miracle? Un miracle, doncs jo què sé. Un miracle, tio. No, sí, exacte, però vull dir, jo què sé. Un event extraordinari és aquell que passa una vegada cada 1 milió de vegades, ¿vale? Clar, si tenim 8.000 milions de persones al món, per definició, hi ha 8.000 miracles al dia. El que passa és que no et toquen mai perquè, conya, mai et toca la loteria aquesta, no? Però a vegades passen. Llavors, clar, si tu tens la sort d'encadenar-ne uns quants d'aquests i per probabilitat pura, algú li passarà, doncs igual li ha passat amb ell, saps? Igual, mira, també té com els vents de la fortuna a favor, saps? I és el mono que ha teclejat el Shakespeare. Ara, clar, a mi em planteja una sèrie de dubtes. Una és el tema aquesta de la IPO de SpaceX en un mercat que ara s'està fotent unes hòsties bastant importants, no? Ja està venint una gran correcció, ja va haver-hi una correcció el 2022, ara està venint una altra correcció que és la de, bueno, escolta, tots aquests models d'IA, tota aquesta aposta per la IA desenfrenada que a principis de l'any passat, doncs tothom que va dir anem a fer IA, li van pujar les accions, no? Salesforce, Duolingo, no sé què, tio, totes aquestes ara s'ho estan menjant una miqueta amb patates, no? I estan veient que tanta inversió n'hi ha, tampoc els ha canviat radicalment el model de negoci, no ha millorat moltíssim i a sobre han perdut molt talent. Sí que és veritat que va exposar una sèrie de vergonyes que era tenir equips hiperinflats, no? Però clar, vull dir, ara en aquest mercat tan agressiu, no? Tan poc optimista, clar, a mi em planteja dubtes, a dir, hòstia, serà una miqueta la IPO que ajudarà a tornar a tenir cert optimisme en la tecnologia o es convertirà una miqueta en l'eterna promesa, no? Perquè igual que hi ha hagut alguns casos històrics, no? D'empresa que havia de fer l'IPO, que sempre havia de fer l'IPO, no l'acaba fent mai. Jo no tinc tan clar que tinguin totes les de fer l'IPO per ser com crec que només, l'únic sentit que té, si has de fer la més gran de la història, perquè ja té una campanya de màrqueting.
però clar, també et pots fotre l'hòstia més gran de la història, no? Perquè al final també en una empresa tan controvertida el... i sobretot estan a l'ombra d'Elon Musk, els activist investors, no? És que no sé, no sabria dir-te quina és la traducció d'això, no? Però inversors activistes, entenc que sí, poden ser... poden marcar molt, no? Moltes coses que no ho sé. Jo no acabo de veure aquesta IPO, però clar, d'altra banda, el mercat necessita una miqueta d'optimisme en aquest sentit, no? Sempre ha d'haver-hi un que desencalla, això, després de tants anys de sequera. Estic d'acord, I sense entrar com en tecnicismes financers, de la mateixa manera que... igual que vaig a dir és una xorrada, però... el bé o malament que recordem moltes vegades els presidents sempre va de la mà no ho sé, dels béns econòmics que sonaven durant l'època que els va tocar regnar. Jo què sé, m'invento una tonteria. No sé qui governava del 2008 al 2010, però, tio, moltes coses segurament no podria fer, saps? Perquè, tio, es va menjar una crisi de la hòstia, però on? saps? Als Estats Units o a Espanya? Bueno, és igual, on sigui, és igual, vull dir, merda, saps? O sigui, segurament no serà recordat com el millor president de la història perquè no vas tenir els recursos per ser-ho. És a dir, al final un president, a veure, vulguis que no, és un gestor, no? Alguns tot... recorden altres coses, com sí. Que crec que estava Rajoy. Estava entre Zapatero i Rajoy, si no recordo malament. Però... No et sabria dir qui era, però és igual, sigui qui sigui, no? És a dir, la conjuntura econòmica que et trobes en el moment determina absolutament les teves cartes. O sigui, perquè si et trobes en un moment que està florint el mercat i tot juga al teu favor, quan fots diners a patades, l'administració pública es pot permetre segons quines coses que no se les pot permetre quan hi ha una restricció de capital brutal, no? Jo crec que, i portant el mateix exemple, els èxits dels IPOs al final també van molt de la mà de la quantitat de liquiditat que hi ha en el mercat. És a dir, sortir a fer l'IPO al 2022 doncs igual no era la millor idea del planeta, saps? O sigui, perquè segurament t'haguessis menjat els mocs. I jo què sé, es va veure en Figma, tio, amb l'IPO que va fotre, tio, que va sortir a la bolsa i semblava que van sortir coets, però ara te la mires i em sembla que està com a baix un 80% de quan el dia que va sortir. Que dius, hòstia, tela, que en vam parlar, me'n recordo de l'IPO de Figma quan la vam fer, que vam dir, hòstia, just es van carregar el deal amb Adobe i després van tenir que sortir. Mira, més o menys els hi ha sortit més o menys a tornar, saps? No, o sigui, dramàtic. O sigui, ara la pots comprar a cèntims a l'euro, quasi. Però sí, estic d'acord que, tio, que falta com aquesta com espurna de, uau, volem progrés, saps? O sigui, coses guapes. O sigui, jo quan veig aquests coets que els agafen les pinces, hòstia, jo penso, nen, Déu-n'hi-do, tu. O sigui, això... no sé, et dona com que a nivell d'espècies estem fent coses guapes, saps? I costa una mica de veure, sí. Estic d'acord que hi ha com aquesta negativitat o aquest biaix de perdedor que ens hem de treure a sobre, Àlex. És un estigma dolent, aquest, sí. Qui creus de gent coneguda catalana que sortirà als Epstein Files? De moment no ha sortit ningú, però qui podria ser? Sí, a veure, si ha de ser algú, i més com igual pels moments on està, algun fill dels Pujol, jo crec, no? Ui, poc ambiciós. És que no sé amb qui penses, si no. Sí, perquè jo penso en algú doncs, que estigués molt, molt connectat políticament, però que a la vegada també com... no sé, és que penso en ells com mítics que van rebre com, no sé, com l'alfombra vermella i no en conec cap, personalment, però vull dir que van rebre l'alfombra vermella doncs, del beneplàcit del president i van tenir una mica la cara... Eren com els reis del cotarro, no?, aquí dintre, i per això potser la connexió. Amb qui penses tu? No, jo precisament dic que ningú... Hi ha molta gent que diu, no, la Porta i tal. Dic, no, Catalunya és completament... La Porta és bo, també. La Porta és bo. Podria ser l'únic, però Catalunya a nivell geopolític és completament irrellevant. Aleshores hem d'assumir això. Però t'has de mullar. Fotres que ni tan sols ens invitaven a les festes de l'Epstein. Però a nivell espanyol és una altra cosa. Comencen a sortir certs noms, val? Vull dir, ha sortit una menció al vaixell de Juan Carlos, i han sortit uns e-mails amb uns paquetets que va enviar Epstein a Aznar en uns anys també on van passar coses a Espanya, val? O sigui que comencen a sortir noms i en sortiran molts més. Vull dir, algun dia... O sigui, jo el que trobo a faltar, i amb això tanquem, si hagués, que és que, tio,
un grup de hackers que sí que agafi els documents tots i diguin, els tenim tots, aquí està, perquè el govern de Donald Trump, una de les promeses que va fer va ser el pal, no, només censurarem les parts que involucren a les víctimes per protegir les víctimes, però el que estan censurant és qui està enviant els emails i qui els està rebent, saps? Que de vegades es pot inferir pel contingut que hi ha, pots lligar caps i tal, i veus que, hòstia, que això és tal persona, tal, per les dates i tal. Però, tio, no estan protegint les víctimes, sí, quan van unes fotos d'unes cries i els hi tapen la cara. Fantàstic. Però tapar l'email de... Bueno, i no hem mencionat una persona que ha sortit molt en aquest podcast i que està darrere de tot això, està emmerdat fins les orelles. Peter Thiel. També està en els Epstein? Bueno, sí, no? Imagino que sí, Peter no? Aquest Thiel és mític. està darrere de tot. Sí, està en primera plana, saps? Vull dir que és Bueno, com... però aquest no em sorprèn, Aquest no em sorprèn. És a dir, aquest és l'home que més por em fa del planeta a mi. Bueno, pues hi ha emails seus dient pues així és com estem aconseguint que caiguin països a Occident, tal, ara toca aquest país, ara toca aquest altre. Bueno, sí. És que jo, si em tingués que creure... saps aquestes dues com narratives de la història, que hi ha com el one man, com que és una cosa d'un home, vale? Que o sigui, és aquesta teoria de que un home solament pot canviar el curs de la història, després està com aquesta teoria més estocàstica de no, o sigui, això tio, és una cosa extremadament complexa i vulguis que no, la gent té agència, o sigui, les persones tenen agència, però realment la història doncs, és com un riu que va passant i el cabal el va marcant, no? Si em tingués que creure com el Great Man History Theory aquest de persona que està sentada en una butaca i manega els fils del món i dels devenís, Peter Thiel. Sens dubte seria ell per mi. Clarament és aquesta persona.